Hola a tots, què tal com esteu? Molt bé? Sou així? Doncs jo també, aquí Refi Rider, i avui reprenem un dels vídeos d'investigant la Rider 1000 d'aquest 2024. Vam deixar-ho just allà darrere, al trencant del Collet d'aquí Guardiola Berguedà, entre el tram, a mig tram número 2. Per tant, el que farem ara serà continuar el 2 i no sé si arribaré fins al punt, farem el tram sencer 3 també, o inclús el 4. Ja ho veurem, depèn del temps que tinguem. Sempre anem amb el coet al cul. Així que preparo els trispaus. Avui farem amb el TomTom, tinc uns quants consells per donar-vos per fer la Rider, i us seguiré per si de casa amb el Wikiloc, però realment vull que el meu guia sigui el TomTom. Ja veurem com funciona. Intro i arrenquem. Bueno, ja he carregat el track aquí al TomTom, sembla que de moment tot bé. Aquí el Wikiloc també l'he posat. El Wikiloc m'enfio perquè ho he comprovat jo a la Transpirenaica i a la Rider, ho han dit al briefing de la Rider, que el track és tal qual l'agafa al respecte. El que passa que doncs, no té sons, hi ha coses que no les he vist tant com ens agradaria, com si fos un navegador. Llavors, el faig servir de backup en el moment en què dubti de que el TomTom estigui indicant correctament. No sé si m'he explicat, però arrenquem. Vinga, carretera des del Collet. Aquesta carretera és com l'esteu veient ara, aproximadament tota l'estona. Ratonera, nivell 3 diria jo, amb un asfalt correcte, divertida, bastant ràpida de fer, però no deixa de ser una carretera bastant revirada. Heu d'anar en compte perquè hi ha un trosset, sobretot aquí davant, que es fa més estret, i és una zona on hi ha moltes autocaravanes, moltes caravanes, hi ha molts càmpings. Llavors aquí, just en aquest trosset que es fa més estret, aquestes esses que veieu just aquí davant, aneu una mica en compte. Es veu, però sempre us podeu emportar un sustillo. Molt bé, m'encanta aquesta carretera, de veritat és de les que m'agraden. I d'aquí una estona es presentarà el Pedraforca, que crec que serà nevat aquest cop. Bueno, vinga. Tot bé? Adéu. Vale, algun consell que us vull donar de cara als que feu la Rider? He estat pensant i pensava, dic, estic fent el vídeo com si tothom fos veterano en la Rider, i hi ha gent que s'apunta nova i també es mira els vídeos. I el consell que us donaria seria, primer de tot, porteu roba versàtil, roba còmoda, que, jo què sé, que si té forro, que es pugui posar i treure el forro, que no sigui ni roba molt per l'hivern ni que sigui molt per l'estiu. Per què? Doncs perquè molts de vosaltres sortireu molt d'hora al matí, farà fresca, i gairebé segur que gairebé tots tornarem de tard a la nit, que ja tornarà a fer fresca. Depèn del dia, en farà més o menys, però en farà. Llavors, hem d'anar preparats. Per exemple, jo ara mateix veig amb una samarreta de màniga curta, però porto el top case perquè no sé qui no arribaré a casa. La samarreta tècnica de la Rider d'un altre any que ens han donat. Llavors, una samarreta tècnica d'aquestes no està de més, inclús alguna altra coseta. Un buf! Roba còmoda, però tot i això que sigui amb proteccions. No aneu amb texans o amb xandall perquè us farireu mal. Que hi aneu còmodes, sobretot. Són moltes hores a sobre la moto, moltes, i s'ha d'anar còmode. Si no, és una cosa que sumeu a totes les preocupacions, els mals de caps, el cansament, la ruta, el track, tot plegat. Llavors, quan menys coses us preocupin, millor. Què més portaria jo pel dia de la Rider? Doncs, si podeu tenir un petit espai d'emmagatzematge, per petit que sigui, el que prioritzaria jo seria una barreta energètica i una ampolla d'aigua, gran, de litre i mig, si pot ser. L'any passat vaig fer la Rider amb una Camelback a l'esquena i de veritat que vaig ser molt feliç. Hauríeu de portar per anar bé, un kit antipunxades. Oh, ja aneu allà
a la tartera del Pedraforca. Mireu com m'agrada el Pedraforca, hòstia. Doncs un quitant i punxades estaria molt bé. Fa 2 anys, la Ryder de Tarragona, bueno, que vam començar a Tortosa, només de començar, el tio de davant meu portava un cargol clavat al pneumàtic. Molt bueno, aquesta Tracer. Què passa? A la roda! Que portes... Baixa! Que portes un clau a la roda, tio! Portes un clau a la roda! Uau! I ja pots dir adeu a la Ryder. És que automàticament, just abans de començar... Mireu que és maco el Pedraforca, hòstia, com m'agrades. Doncs aquell noi ja va poder dir adeu. I potser amb un macarró, si la punxada no és molt heavy, ho pots arreglar. Porteu un inflador electrònic o una petita manxa. L'avantatge d'un inflador electrònic és que saps amb la pressió que ho estàs inflant. La manxa, a no ser que porti un nemòmetre d'aquests, doncs no ho sabràs. Què més? O una farmaciola amb primers auxilis, un kit petit de primers auxilis. Estaria bé que tothom sapigués utilitzar algunes curetes d'aquestes, però almenys si no en sabeu, potser apareix algú que no porta farmaciola però ho sap utilitzar i dona un cop de mà doncs, amb un accidentat motorista o a vosaltres mateixos, sabeu què us vull dir? No està de més si teniu una mica d'espai. Ja si ens posem molt ciberites, un parell de guants. Uns guants més d'estiu, com són aquests. Són molt prims, amb molts forats, supercòmodes, poqueta cosa, de seguida tens tacte. I uns de més gruixuts, de cara si fa més fred, si fa més fresqueta. Hi ha hagut riders doncs, que ha plogut, ha fet fred i al final acabes fet caldo. Llavors, les mans són claus. Què, ja m'he sortit a la ruta? Què diu aquest track? Wikilocs, què dius tu? Aviam si no em podré fiar del Wikilog. En quant a si sumem a la protecció, és que és maco Pedraforca, per mi és una muntanya màgica. Avui he canviat la cúpula i m'hi toca més el vent a la visera i fa molt soroll, hòstia. En quant al tema d'abric, avui en dia, tant si són del Decathlon com si són més professionals encarats a la moto, portar un impermeable ocupa molt poc espai i també us pot donar un plus extra de comoditat en depèn de quines situacions. Llavors, no tothom té un top case, no tothom té una bossa de dipòsit, però sempre podeu portar una motxilla a l'esquena i portar 4 cosetes quasi bé indispensables. I per suposat, uns dies abans de la Ryder, no està de més que aneu a fer una petita revisió a la moto. Si fa poc que l'heu fet, doncs ja està bé, a punt, saps? Però si fa temps que no l'heu fet, encara que no us pertoqui, ni perquè no fa l'any, ni perquè no fa els quilòmetres que siguin, no està de més fer-ho, tensar la cadena, mirar l'estat dels pneumàtics. Tot això fa que la moto funcioni millor i que vosaltres estigueu concentrats pel que és ruta, conduir bé, de manera segura, disfrutar del paisatge també, mireu quins llocs ens portarà la Ryder. Doncs tot això és clau, és important. Bueno, avui hem passat Saldes, estem arribant al tros que aquest tros ens porta fins a Gósol. És una miqueta més ràpid, potser no hi ha tantes curves tan revirades. És una miqueta més recta. Fa molt vent avui, molt vent fa. Vale, veieu, estem arribant a Gósol. Poble preciós, amb el seu castell mig derrumbat, ja bueno, gairebé sencer derrumbat, més que de la torre, aquí aquest turó tan bonic. Paisatge preciós, nevat encara. Genial. Gósol és un poble molt bonic.
Ara hem fet una carretera bastant àgil i ja ens tornarem a emmerdar una miqueta pujant cap allà dalt. És que anem cap allà dalt, I la cosa, doncs, bueno, s'enrabassa una miqueta més, però no és una carretera de les entretingudes encara. Hi ha algun trosset que sí, però no. Vinga, va, us ensenyo un trosset de seguida. Aquí recte, recte, anem tirant recte i ja ho veureu, recte, ja ho veieu, recte. Cap a Josa. Coll de Josa, un bon coll, ben alt. Està baixant la temperatura. Fa dies que estic pensant, molts dies, que he intentat jo, ja sabeu que des que he sigut pare, doncs que tinc molta més feina i menys hores per sortir en moto i per tant menys hores per fer vídeos. Però que fer una review de la Raider, de tots els trams, és una tasca complicada. Llavors, fa dies que penso, som uns quants youtubers d'aquí a Catalunya, ja fem en català, fem en castellà, és igual, que fem les revisions de la Raider. Per exemple, el DVD Raider, que és de Porreig, que he pogut parlar poc amb ell, tot i que som de prop, però, bueno, em veig la seva feina, la fa molt ben feta i doncs, és un tio ben parit. N'hi ha d'altres, ens van nombrar, perquè m'hi van afegir i vaig al·lucinar una mica, l'altre dia al briefing de la Raider. Llavors, no estaria de més que ens poséssim en contacte un dia, tots plegats, que no costa bastant. Coll de Josa, Nalla Urgent. Ui, un dia vindré a deixar una enganxina d'aquestes meves aquí. I ara aquí ve la part Paco, que mi Paco. Doncs això, que ens podríem posar d'acord i dir, mireu, jo revisaré aquest tram. Tu revisaràs aquest altre. Bueno, cadascú repartir-se per proximitat, doncs els trossos, i dir, mira, tu faràs aquest... enciendo Wikiloc o què? La mare que t'ha parit Wikiloc. Ja proposaré de cara a l'any vinent que ens repartim la feina, així també ens recomanem els seguidors els uns als altres, que sempre està bé, doncs, que quan més gent ens segueixi millor, organitzar-nos de tal manera que dius, vinga, doncs va, jo faig aquest vídeo, aquest altre i aquest altre, i si voleu veure aquell tram i aquest altre, aneu a veure aquest altre youtuber. I si voleu veure el següent tram, el té el company des aquí. I, ostres, pot ser interessant, pot ser xulo. Un altre consell que us donaria, que hi ha hagut moments que si heu estat observadors, haureu vist que ja no ho feia, però bueno, avui és un dia jo estic fent a trossos. Si voleu fer-me cas, feu la Raider amb marxes llargues. Intenteu fer-ho el màxim de marxes llargues possibles dins la comoditat i la seguretat que pugueu fer-ho. S'ha d'economitzar les parades. Mireu, Josa, no em digueu que no és maco, Molt maco és Josa. Compte que aquí aquesta curva, vosaltres estareu ensimismats mirant el paisatge i es tanca molt, se'n va cap aquí. Aviam, aquest trencant d'aquí davant és clau. S'ha de tirar cap a la dreta. Direcció Sorribes de l'Avança. No aneu cap aquí a Tuixent l'Avança perquè la liareu. Cap a la dreta. D'acord? Stopo. I vinga, comencem carretera nova, que aquesta carretera novament està bé, però aviam què ens trobem, perquè és l'acabar la Seu i l'hem fet amb els triperos i és una carretera que l'estat és bo, però com que ve que hi ha obres estarem una mica a l'expectativa. Cap avall! No tireu amunt, que aneu cap a la Seu, cap aquí baix, vale? I en 5,5 quilòmetres trobem el punt de control. Quins paisatges, Déu meu, que bonic, hosti.
La Ryder sempre ho fa això, D'aquí 600 metres, en teoria, és punt de control. Recte per aquí. Bueno, això aquest és obvi. Aquí, segurament, aquí aquest porxo, o per aquí hi haurà el punt de control. Per tant, farem aquí i preparem la resta de ruta. Bueno, doncs estem al punt de control número 2 i ens anem cap a Àger i ens anem a fer, doncs, la joia de la corona d'aquesta Ryder, crec jo. Hi haurà carreteres molt guapes, però hi ha l'Estelvio català, llavors anem a fer l'Estelvio català, que serà divertidíssim fer això. Seguim, arrenquem, epa! Conduir. A punt de partida. Vinga, això, va, gas aquí. Bueno, quan arribem a l'Estelvio us dic alguna cosa. A no ser que em surti alguna cosa raro, que anem així. Bueno, ja hem fet l'ascens a la part de dalt, ara estarem arribant a prop de quan comença el descens de l'Estelvio català. És a dir, hem fet tota la part de pujada, hi ha, com haureu vist, molts desprendiments, la paret és molt a prop i està ple de pedres al terra aquí a la dreta, per tant aneu sempre en compte i també em pot ser que us en caigui alguna en el moment que passeu. Raro, però podria passar. I tot aquest tros que estic fent ara, et juraria que el dia que jo vaig fer la Vectornet Extreme això estava encara sense asfaltar, que això era terra. Van dir que l'havien asfaltat, si ho veieu, i jo juraria que això ja era terra en el seu dia. Mireu, és el fons de Windows! És el fons de Windows! Aviam, si es veu des d'aquí. No crec que vingui ningú, no?, en aquest moment. Ai, ai, ai. El veieu, l'Estelvio català? Es veu allà ja comencen a fotre bé, i aquí baix encara hi ha més trosset. Ui, ho veieu tot allà d'allà o no, també? No sé amb aquesta càmera com es veu a veure. La qualitat és bona, però no sé, tan lluny com arria. Però què és aquesta cosa tan bonica? Però què és aquesta cosa tan bonica? Ui! Mireu l'Estelvio català. Vinga, va! Anem a baixar-lo. Quan la vaig fer de pujada hi havia molta gravilla, sobretot aquí a les rectes, però també n'hi havia... Au! Quin mal! Au! Quin mal! De puta, venies de tot hòstia, jo encara no havia accelerat. També n'hi havia una mica a les curves. Epa. I tinc un company que potser el seguiu al YouTube, Scuba, el Jordi, que se la va fotre amb l'Africa Twin pujant. Va pillar gravilla, la moto inclinada i ell va accelerar i es va fotre a terra. No es va fer mal, però d'un hòstia així, doncs perds una mica la confiança i segueix havent una mica de grava. Per tant, calma. M'acabo d'adonar d'una cosa, mireu aquí el Wikiloc, que aquí aquesta carretera hi passarem 2 vegades. Aneu en compte de no carregar el track sencer de la Ryder. No fos cas que aquí ara us agafés, amb el navegador que utilitzeu, que us agafés com a bo
el track que es heu de fer després i estigueu fent el d'abans. Per exemple, no sabeu què vull dir o no? Si s'ha de passar 2 vegades per aquí, com per Agramunt, com per Conesa, anar en compte de que no us pilli el track i us digui no, que vas malament, perquè es pensa que estàs fent la segona passada i encara estàs fent la primera. Per tant, aneu en compte amb això. Ara s'ha d'anar cap a l'esquerra, no? L'Estelvio s'ha passat bé, s'ha passat fàcil. Vaig patir-lo més de pujada el dia que hi havia molta gravilla. Però bueno, continuem amb aquesta revisió de la Ryder. Ens trobem d'aquí una estoneta quan haguem acabat aquesta carretera d'enllaç. Xau! Vale, com veureu, ara aquí arribant a Organyà, de seguida ens trobem una benzinera i encara ens en trobem una altra ben aviat. És a dir, aquí pot ser un bon lloc, jo perquè avui vinc amb els deures fets, repulsat a Berga, però que sapigueu doncs, que depèn de com aneu de benzina, que aquí a Organyà en podeu trobar un, i inclús després, ara veurem d'aquí quants quilòmetres, suposo que poc després, n'hi ha un altre, i com podeu veure també hi ha un radar aquí, molt bonic, que es veu que pilla bastanta gent aquest. Maca aquesta zona, Aquí es va venir a escriure el primer text en català. Ui, tenent, una mica de culturilla general us dono també, per si no ho sabíeu. Aquí es van escriure les homilies d'Organyà, que eren uns sermons escrits en català. Companys, és aquí a Coll de Nargó que hem de trencar cap a la dreta. Aquí hi ha l'altra benzinera, que també vam parlar al briefing. Bueno, que llavors ja ho coneixeu. Ens estalviarem una miqueta tot el viatge. Potser us ensenyo un trosset, però res a comentar. Carretera molt correcta, algun sotrac, rapideta però ratonera. Per tant, disfruteu-la. Disfruteu-la molt. Els que la feu, disfruteu-la. I el paisatge acompanya que flipes. Va, ara ho veurem, això. Bueno. Quin ritmet més divertit que estic portant. Sempre m'ha agradat molt aquest coll. Mai l'havia fet en aquesta direcció, sempre l'he fet al revés. I m'és igual com el faci, De les dues maneres és espectacular. Epa, que vaig passadet. Vinga. Seguim. Aquí estem guanyant molt de terreny. Bueno, ara aquí a zona hem hagut de fer el trencant cap a Tremp, d'acord? I el següent, aquí a l'esquerra, cap a Tremp, també hi ha Artesa de Segre. Perquè no us perdeu. Cap aquí a la dreta, direcció Tremp. Mira, aquí vam parar a punt de control del motovolta. Vam parar amb els de motoristes.cat, el Pep, l'Antonio, el Javi. I ara aquí, en teoria, com ho he de fer, això? No, he d'anar a girar. A on he d'anar a girar, fill meu? Diu que he d'anar cap aquí. Què era aquesta broma? Ja em fa recàlculs d'aquells xungos. Ja havia d'haver girat allà. Me cago amb la mare que m'ha parit. Quin gas que té aquesta moto, Déu meu. Vinga, cap aquí, no?
Té de Sant Cerni. Vinga, va. I amb aquesta carretera què tal serà? 2 quilòmetres, 30 per arribar a Àger. I què tal? Bueno, aquesta carretera fa pinta que serà una mica ratonera. Bueno, almenys és estreta. Tot i que de moment no s'aprecien gaires curves aquí al GPS, Mixo. Cap a... aquí. Cap aquí. He posat el modo rider a dins del meu cervell i vaig tirant. Carretera rider. No acaba sent entretinguda, però quasi. Vale, i aquí, en teoria, ens incorporem a una carretera, ben que diu que vagi cap a baix, sí, no? Que vagi cap a baix, vinga, doncs cap a baix. Va passar més calor encara. Que maco el lloc, Per aquí no havia vingut mai i això és ben maco, Ui, aquesta carretera ja s'està ondulant més, Fa pinta de no ser gaire vella, però deu haver estat asfaltada sobre asfalt, espatllat, sense arreglar, i tenim així una onduladeta divertida. La gent que no amb suspensions dures, pillareu. Molt bé, molt maco, Opa, frenadeta. O sigui, ja soc. Juraria que aquesta és la carretera que va cap a Camarasa. Juraria. No ho tinc clar del tot, però juraria que sí. Ja ho veurem. Diria que sí. Bueno, seguim avançant quilòmetres. Tot aquest tram d'avui doncs, es farà més ràpid del que en teoria diu la Rider que es farà. Sí, que no us animo que correu més del compte, però si aneu lleugits en certs punts, doncs guanyareu temps. I com ho deia el Pep Requena al briefing, no és una Rider d'arribar al primer, perquè és una Rider cansada, serà una Rider dura. Una Rider no d'aquella de dir, va, fem 500 quilòmetres més, sinó de dir, hòstia, si haguéssiu retallat 100 ja m'hauria semblat bé, però si ho fas filat a sobre una KTM Super Adventure, tot i que necessito entrenar una mica, perquè tinc el cul bastant quadradot, i què fa? 3 hores que corro, vale, que gairebé no he parat, una mica menys de 3 hores. Bé, estem entrenant a Àger, en 2 quilòmetres hi som. Aviam on tindran el punt de control. Està dient que és aquí, això? Bueno, doncs aquí en teoria hi haurà el punt de control d'Àger. Diria que aquí. Deixa'm ficar-me aquí a l'ombra. I veiem cap on hem d'anar. Bé, m'he carregat el suport aquest de la càmera, el que l'inclina així. Estic despullant-lo i aviam si puc ficar directament el de la càmera, ja veurem. Si no, només tindrem aquesta càmera d'aquí, per l'últim tram. Ai, Rayfield. Bueno, ja us he dit que s'ha espatllat això, estic gravant com puc, crec que enfoca molt avall, però no hi podem pas fer res més. Si podem aprofitar el metratge bé, i si no podem aprofitar, doncs a prendre per sac. Diu que d'aquí fins a Agramunt tenim 68 quilòmetres i 3 hores i 25 minuts. I hem vist que abans no era així, això. Aquí, amb aquestes rectes, ja us dic que ara pot ser que s'hi fiquin els Mossos. Vinga, va, fins a Agramunt, aviam què tal. Aquesta carretera, de moment, sembla carretera rotllo
Enllaç. Unos minutos más tarde. Hi ha algun lloc que et posa configuració de xarxa wifi o configuració wifi i llavors que puguis ficar administrar les xarxes conegudes? What's your story? What's your sign? It's like we're Ostres. twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know. Clar, hauria d'haver algun lloc, és a dir, quan tu tornes a apretar, si tanques aquesta pestanya i tornes a anar baix a wifi, Una eternidad más tarde. We come alive in the nighttime. bueno, acabem d'entrar aquí aquest trencant, no me'n recordo què d'això estic parlant amb la meva cunyada per intentar solucionar un problema d'informàtica. All my loving, we come. No me'n recordo el trencant, però ja us l'he assenyalat. Bueno, ja veieu quin tipus de carretera. Sense pintar, estreta, l'asfalt, bueno, justeja però correcte. En sèrio? Molt bé, no? Molt bé aquest poblet per aquí mig emprenyat. Your weakness, what's your type? Somehow I want Pardala per baix, pardala per baix, pardala per nassos. deep connection lights a spark. You already Això és per baix. dance in the dark. We're dreamers. We're living. We're dreamers. I cap aquí què diu això? Camí irregular, va, 40, vinga, gas aquí. We come alive. Irregular és el meu cognom. Moonlight, that look in your eyes. M'agrada perquè des del Wikiloc tinc una perspectiva més global de la carretera i aquí el TomTom doncs, m'ensenya més la part immediata de manera més detallada. Bueno, mireu, ara el cerebrito aquest, després... Ah, fills de puta! Ja està, ja no puc més. Paro aquí, tu, que és el millor lloc per parar. Ah, tinc el front ple de mosquits vius! Tell me that you want me. He de tornar a ficar l'altra visera, però dels pebrots. Veureu les llombreres del Rayfields, què fa? Ara aquesta càmera la deixo bé, aquí a punt. That look in your eyes. We come alive. Quants mosquits, Déu meu! Així? Així? No la puc inclinar més perquè no se puede. Perquè fa tope. Però sí, el Rayfields, que li va la flat. Nighttime, you and I, we come alive. We come alive. We come alive. We come alive. Mireu! Perfecte, de puta mare! Soc una bèstia parda. M'inclina més així i apreto. Passa que es veurà tant el compte quilòmetres sempre ara, així. Això ho he d'arreglar, eh? És per acabar avui, prou, i intentaré, doncs, trobar-hi una altra solució, perquè si no, això, inclús quan miro cap avall, doncs em molesta. 25 quilòmetres, va. Fins a Gramunt. Bueno. Cap aquí. Cap a Artesa Segre, Solsona, el seu d'Urgell. Ah, mira, cap aquí, a Gramunt. Cap aquí a la dreta i ja suposo que ja, si et diu Gramunt, que ja no farem gaires més desvios. Bueno, segueix gravant, això sí. Ja som a Gramunt. Està gravant l'àudio? Diria que sí. Molt bé. Ara aviam on trobarem el punt de control. Crec que era els Torrons, eh? Us recordeu que era allà els Torrons. Aquí veieu els encreuaments de la segona passada de Gramunt. Bueno. Doncs aquí, noies i nois, aquí acabem.
Aquest vídeo d'investigant la Ryder, just aquí on vam començar fa molts dies enrere ja amb la 990 Duke, torrons roig, sabeu que aquí ja ens van explicar al briefing que hi haurà doncs una mica de torrons, de mostra torrons que ens donaran tots plegats, que no me'n recordo què més hi havia, però que es pintava molt bé aquesta parada aquí a Gramunt, ens anirà bé. Això és tot, donar-li molt de carinyo al vídeo si us ha agradat. Subscriviu-vos i activeu la campaneta si encara no ho heu fet, que vindran més vídeos. Ja de la Ryder, el dia que som ja no crec que en faci cap més, però bueno, sempre venen cosetes i això. Va, que vagi molt bé, xau, xau.